de música. Aquest és l'emotiu videoclip del tema titulat Four Sides, que pertany a l'àlbum Era ser una vez la curiositat, del trio femení de pop jazz Blue Velvet. Come here to the right, I'm dancing in your hand, I understand without saying. Anna Figueras, Letícia Martín i Laura Peinado són les Blue Velvet, amb una música de caràcter intimista, com de vellut, esclar, amb influències òbvies del jazz i del blues, però també del flamenc i de la música clàssica.